Uah. Yeah! Oh. Jo puc tirar la primera si voleu, però... Què són els ximpos aquells? Hi ha ximpos aquí? Hola, hola. Eh? Hi ha uns dobles. Oh! Vinga, fer noc. Gas. Però deixa'm poder una mica de distància o què? Bueno. Vale, vale. Sí, sí. Bueno, al vídeo. Com dir-t'ho, al vídeo. Bé. Uah. Oh! Yes! Dios! Tu l'he retallat massa al hip ara, tio. Oh, he picat. Dios. Uah. Però aquí la vam fer ahir, fem una Està nova. guapíssim, eh? Jo crec que anem bé. Tu, tu. Vale, ot. Uai, es pillava més, eh? Segueixo. Molt bé, dude! Oh! Va bé! Uah, t'he anat pel costat gravant-te. Dios, que el regarot. Oh, el regarot. Highline.
Vale. Yes. Vale, segueixo. Un recte. Aixeta. Recte o dreta? Vale, Ted. Dios! Insane! Bob! Antisec. No. Wow. Dios. Yes. Fua. El tobogan. Full set. Ahir vam passar per aquí. Vale, el d'avui era més... Més el barranc de pedres que vau fer ahir. No. Uah. Oh. No. Això és el que no vull. Això. Full send, Ted. Espera, venen aquí o no? No. Hi ha algun que sí, no? Dios, és brutal. Cadascú a les... Això és un tria a la teva aventura, eh? És un tria a la teva aventura. Vas per És que hem anat cadascú, al barranc, tio. cadascú per una traçada diferent, tio. Aquest agafava que dona gust, eh? Go! Què han dit? Oh. Yeah! Oh, preciós! Ah, pues... Wow, man. S'ho creure el peu. Tu. What? T'has un altre, eh? El table one hand, t'ho he donat, eh? Has fet one hand aquí. Sí.